En aquest vídeo treballarem la funció VLOOKUP. Tenim una fulla de càlcul amb una llista de socis d'una empresa, d'un club, d'on sigui, de molta gent. Aquí hem decidit que hi haurà una categoria pel tema del pagament, del cobro dels socis. Hi ha categoria 1, categoria 2 i categoria 3. I la informació del nom de cada categoria i del seu preu la tenim en un full a part. Quin és l'objectiu? Que, per exemple, imagineu, totes les persones de categoria 1, aquí podríem ficar nom categoria, i aquí podríem ficar preu abonament. Llavors, imagina't, si tots els de la categoria 1 han de pagar 65 euros, no? Clar, què passaria si canvia l'any i pugen els preus? Que hauria d'anar un per un fent aquests canvis. I com imaginareu, si tens molts socis, seria un procés molt llarg i molt poc interessant, diria molt poc eficient. Com ho podem fer? Ho farem amb la funció VLOOKUP. Què és el que farà aquesta funció? Agafarà aquest valor. Aquest és el valor important, perquè li dirà, agafa aquest valor, ves-te'n aquí en aquesta fulla, consulta i torna'm aquesta informació. Això és el que fa VLOOKUP. Importantíssim, si feu servir VLOOKUP heu de tenir la informació a consultar on la primera columna és l'identificador. És l'identificador, diríem, és el valor que enllaça una fulla amb l'altra. És a dir, entre aquesta taula i aquesta, el valor, diríem, pont, és sempre la primera columna. I en aquest cas ho tenim així. Perfecte. Doncs anem a veure com funciona. Faig com sempre igual, VLOOKUP, i em demana 4 coses. Quina és la clau? La clau és què valor he de buscar. En aquest cas, he de buscar aquest valor, el número de la categoria. Punt i coma. Interval, on he de buscar? Li diré, busca aquí, en la fulla de categories, en aquesta taula. Perfecte. Punt i coma. Quina és la columna índex? Quina és la columna en la qual està la informació que jo estic buscant? En aquest cas, en la columna 2. Hi ha 1, 2 i 3. En aquest cas, en la segona columna. I per últim, sempre em pregunta si la columna està o no està ordenada. En aquest cas sí que ho està, si us fixeu, 1, 2, 3, però per si de cas jo sempre recomano ficar 0 o false, és a dir, que no està ordenada. El programa és una mica més complex o gasta més recursos de l'ordinador, però en el nostre cas no hi ha cap problema. Llavors, una vegada que faig Enter, fixeu-vos que ja m'ho ha portat. 2 és reduït. Perfecte. Per al preu de l'abonament, jo el que faria és copiar i enganxar. I l'única diferència és exactament igual. Seguim buscant aquí, seguim buscant a la fulla de categories, però en aquest cas, en lloc de la segona columna, volem rescatar la tercera columna. Molt bé, ja tenim. Què passa si ara agafo i arrossego? Que em dona errors. Per què? Fixeu-vos. Mireu aquí, sisplau. Si jo vaig baixant, el valor en taronja va canviant, que ja em va bé, perquè vull que primer revisi aquest, però també va baixant això. I això hauria de ser sempre fixa perquè la taula de categories no es mou. Fixeu-vos que cada vegada que baixo, això va canviant. I això no estaria bé. Com es corregeix? Amb les àncores que ja vam veure en el seu moment. Un truco, si feu F4, cliqueu i pitgeu F4, s'afegeixen aquestes àncores que fan que això no canviï. Fixeu-vos, si ara arrossego per tothom, ara ja funciona perfectament. Conforme jo vaig baixant, el valor en taronja va canviant, que m'interessa que canviï, però l'interval de color morat no canvia. Aquí farem el mateix. Ficaré les àncores, Enter, i ja puc perfectament arrossegar i ja tindria tots els valors posats. Imagina't que amb el canvi d'any decideixo pujar aquest preu de 65 a 70. Doncs una vegada que l'he actualitzat en la meva taula, el valor automàticament el tenim a tots els socis i podríem fer el cobrament sense cap tipus de problema. Doncs això ha estat el funcionament de la funció VLOOKUP.